Bona tarda, benvinguts. Tant la Pilar, Joan, Joel, Sandra, autoritats, regidora. Bé, com sabeu, al mes de juliol al pati de la biblioteca fem moltes activitats. Hem fet habaneres, activitats infantils, duets literaris i cada any fem les converses, que el que intentem és recuperar una mica la memòria local, tant des del punt de vista literari com artístic i cultural. I aleshores, fa un parell d'anys fèiem el tema del mercantil, l'any passat vam fer la mostra d'art i avui vam trobar adient fer aquesta xerrada, aquesta conversa al voltant del centenari de Cuixart. Per això us deixo amb la Sandra i amb els ponents perquè ens aprofundeixin una mica amb aquest personatge artístic tan important per Palafrugell. Per tant, endavant. Moltes gràcies, Joan. Molt bé, doncs bona tarda a tothom i gràcies per ser aquí. Avui ens reunim per parlar de Modest Cuixart i Tàpies, nascut a Barcelona el 2 de novembre de 1925 i que ens va deixar el 2007. Una de les figures més rellevants de l'art català del segle XX, cofundador del grup Dau al Set. Va ser un dels artistes que en plena postguerra va obrir les portes a les noves avantguardes i va situar l'art català al panorama internacional. La seva trajectòria el va portar a exposar arreu del món i va obtenir alguns dels reconeixements més importants de la seva època. Per exemple, l'any 1959 va guanyar el primer Premi Internacional de Pintura de la Bienal de São Paulo, un guardó que el va consolidar amb els grans noms de l'art contemporani internacional. La seva obra també va ser present en institucions tan prestigioses com la Guggenheim de Nova York, la Tate Gallery de Londres i ha rebut nombroses condecoracions, entre elles destacarem la Creu de Sant Jordi el 1982 o la Medalla d'Or al Mèrit de les Belles Arts del Ministeri de Cultura d'Espanya l'any 2000. El 1971 decideix establir-se a Palafrugell i ara en Joan ens explicarà una mica com va ser aquesta arribada i per què va triar Palafrugell. I és precisament aquest fet, aquesta tria que va fer en aquell moment, que avui aquesta trobada té un valor especial. Cuixart no només hi va instal·lar el seu taller, sinó que hi va viure i es va integrar completament a la vida del poble, participant en les festes de primavera, amb tot de tipus d'iniciatives culturals i organitzant concerts de música en el seu taller, obrint les portes a tothom. Va convertir Palafrugell en el seu centre del món. Tant és així que el municipi no va tenir més remei que anomenar-lo fill adoptiu de Palafrugell l'any 2006. Sovint, quan parlem de Modest Cuixart, recordem l'artista dels anys 70 i 80 que vam conèixer els palafrugellencs dels anys 90. Recordem molt les pintures d'aquelles dones amb barrets o la persona, aquell home curiós, generós, inquiet, provocador quan calia, capaç d'inspirar converses, complicitats i amistats. Però avui volem anar una mica més enllà. Volem descobrir aquell Cuixart més desconegut pel palafrugellenc. Volem reflexionar sobre el seu llegat, no només el que ens ha deixat a través de la seva obra, sinó també el que va sembrar en les persones que el van conèixer i que avui ens ajudaran a reconstruir aquest retrat més íntim. I per això tenim la gran sort d'estar acompanyats de persones que el van conèixer, que hi van conviure, que van compartir converses, projectes i molts moments de la seva vida quotidiana. A la meva esquerra tenim a la Joel Lemens, restauradora d'obres d'art, parella de l'artista Floreal, també molt estimat aquí a Palafrugell, amiga de Cuixart durant més de 20 anys, testimoni de moltes converses i coneixedora del seu procés de treball. La Joel ens parlarà d'aquests primers anys que tenim Cuixart a Palafrugell, de les tertúlies a la llibreria Mediterrània, cada dijous, i de la minuciosa metodologia de treball que tenia Cuixart, entre d'altres coses. La Pilar Giró, historiadora de l'art, crítica i comissària d'exposicions, que va conèixer Cuixart a tercer de la seva carrera d'Història de l'Art, quan ella tenia més de 20 anys i Cuixart devia tenir uns 50, més encara, i que es va convertir en el seu mentor. Eren els anys 90 quan l'esposa de Cuixart i ell mateix la van afillar i vivia al pis de dalt a casa seva
i pel que m'ha dit en Joan també li donava classes de repàs. O sigui que aquí hi ha una connexió molt bonica entre els tres i esperem poder-la fer arribar a tots vosaltres. Va compartir amb ells viatges a Madrid, a Barcelona, Perpinyà, Béziers, anaven a visitar amics, exposicions, o sigui que la Pilar ens pot explicar moltíssimes coses de tot el que va fer. També ha publicat alguns llibres dedicats a Cuixart, ha fet exposicions i precisament ara n'està comissariant una al Museu Thyssen que es presentarà el 29 de juliol a Sant Feliu de Guíxols. I per últim, com no, tenim a Joan Cuixart, fill de Modest, el qual dirigeix juntament amb la seva parella, la Sílvia Arnau, la Fundació Cuixart, que preserven i divulguen el llegat del seu pare. En Joan ens pot oferir aquesta visió com a fill, com a observador del que passa al seu voltant i com va encaixar en aquell trencaclosques de qui és el seu pare i com no de la tasca que porten fent davant de la Fundació. Per tant, moltes gràcies per ser aquí, estem molt agraïts i si us sembla començarem una mica per saber, Joan, abans m'ho explicaves, com és que tenim Cuixart a Palafrugell. Se me sent bé? Sí? Gràcies per haver-me convidat i tenir l'oportunitat de parlar del meu pare. Si puc tirar una mica enrere i fer una mica una explicació històrica, perquè el meu pare tenia una família a Barcelona, s'ha casat 2 vegades, la meva mare és la seva segona dona, i com molt bé ha dit, l'any 1959 li van donar aquest primer premi a la Bienal de São Paulo, que això va ser una gran notícia per ell, però jo crec que per la seva primera dona no va ser tan bona notícia, tenia una mica de contradicció perquè això li va permetre viatjar per tot el món, exposant els millors museus, però també estar fora de casa. I el meu pare, amb ella, tenia 3 fills, o sigui, jo tinc 3 germanastres. Això va crear tensions en la relació que tenia amb la seva primera família, però el detonant d'aquests viatges i de la seva vida bohèmia va ser l'any 1965, on en el meu pare li van fer una crítica molt dura en Cirici Pellicer, era un crític d'art, i aquesta crítica li va tancar moltes portes a Barcelona. Això, juntament amb les tensions que tenia amb la seva família, el va portar a marxar de Barcelona, a abandonar-ho tot i anar-se'n a viure a Riudellots de la Selva, a casa d'un amic seu, que era en Ramon de Batlle, que era un personatge que estava visquent amb una vedet del Molino i que eren molt amics amb el meu pare. Dic això d'en Cirici Pellicer perquè va ser molt dur en el seu moment, però gràcies a en Cirici Pellicer jo estic aquí. I gràcies a en Cirici Pellicer el meu pare va acabar parant a Palafrugell. O sigui que si no hagués sigut per aquesta crítica, no haguéssim tingut en el meu pare i jo no l'hagués conegut. O sigui que gràcies, Cirici. Gràcies. Aleshores, des de Riudellots de la Selva se'n anaven a fer la xefla a Platja d'Aro. Allà, em sembla que va ser l'any 69, va conèixer la meva mare. La meva mare era olotina, que havia escapat d'Olot, perquè allà l'únic que feien era religió i treballar a la fàbrica, i a la primera que va tindre l'oportunitat se'n va anar a fer d'au pair a Anglaterra, a aprendre anglès, i quan va arribar aquí, un dia a Platja d'Aro va conèixer en el Modest, a la Juanita i en Ramon de Batlle i es van enamorar. M'imagino que el meu pare, que tenia 44 anys, amb la meva mare, que és molt guapa, era molt bonica, quan tenia 21 anys, era una noia rossa, prima i tal, es devia quedar ben encisat, i ella per al gran artista, no?
Sempre em diu la meva mare que aquell dia no va poder obrir la boca, no? I que li semblava molt interessant i que es va enamorar de seguida. Van estar visquent pocs dies a Riudellots de la Selva, però clar, la vedet del Molino, que us he comentat, portava una temporada visquent amb el gran artista, no? I el conde, perquè a més era conde i se sentia única, i quan va arribar la meva mare això no li va agradar, així que el meu pare i la meva mare van tindre que marxar. Se'n van anar a viure a l'Hotel Llafranc. Van estar 3 mesos visquent a l'Hotel Llafranc i el meu pare pagava pintant quadros. I per això l'Hotel Llafranc fa temps tenia tota una sala plena d'obres d'art del meu pare, perquè era el que li donaven a l'Hotel Llafranc per poder viure allà. Una mica més tard se'n van anar a viure a l'Hotel Alga, fins que el Tomàs Cervera, el propietari de Xés Tomàs, era un personatge també molt de la vida bohèmia de Palafrugell, els va dir que tenien una casa que estava feta a mida per ells, que era la casa de l'antiga propietat del Miquel Vinkey Meyer. I és així perquè l'anagrama Vinkey Meyer és una M i una V, i gran part del mobiliari, la llar de foc, està amb aquest anagrama, però dona la casualitat que el meu pare es deia Modest i la meva mare es deia Victòria. Aleshores van estar visquent de lloguer, em sembla que durant 10 anys, on la van anar restaurant. En aquell moment la meva mare va heredar i el meu pare no tenia ni un duro perquè ho havia deixat tot a Barcelona, i la que tenia diners en aquell moment era la meva mare. Llavors la meva mare va arreglar la casa, li va muntar un taller, el taller que podeu visitar dissabte, si voleu, en el concert que tenim aquest cap de setmana. Aprofito per fer una mica de publicitat. I es van instal·lar, i aquesta és la història. Molt bé, molt bé. Tenim, doncs, això, ens arriba ja a Cuixart a Palafrugell, ja el tenim a Palafrugell. Joel, com va ser aquest primer contacte amb Cuixart i quan te'n vas adonar que tenies davant teu una personalitat singular? Hola, bona tarda a tothom. El Cuixart vaig conèixer en un lloc que es deia Cal Podrit, a la Bisbal, on se menjava molt bé, malgrat aquest nom. Jo a l'època no parlava ni gote ni de català ni de castellà ni res de res. I allà hi havia unes taules molt grans i anava amb el meu fill, Nicolàs, que tenia 5 anys. I el Modest estava sentat davant d'ell. I va començar a parlar francès, perquè el Modest parlava molt bé el francès, havia estat a Lyon, a París, en fi. Quina salvació per mi, perquè si no m'enterava de res. I cap d'un rato el meu fill li va dir al Modest: te presento els meus pares. Doncs el Floreal i jo. I aleshores va començar a parlar el Modest en català, perquè el Flor evidentment era català, parlava català. I tu què fas? Jo soc pintor, jo també. Bueno, i va ser com un fletxasso, perquè era un home amb molta cultura, amb molt de sentit de l'humor, el Floreal també. I deien el que es diu la tertúlia, però la de veritat, que no parlaven de futbol. Parlaven d'art, parlaven de política, però clar, cadascú tenia un nivell bastant alt i això era la gràcia. Aviam qui posava més sobre l'altre. I jo, la gent em deia: tu no parlaves mai. Dic: no, perquè jo m'ho passava pipa escoltant-los. És que era fantàstic. I a partir d'aquí va néixer una gran amistat. Va venir a Palafrugell i ens vam veure molt sovint. Tinc moltes anècdotes. Després, més endavant, vaig, com que soc restauradora, el vaig restaurar uns quadros seus. Hi arribarem. Sí, passem la paraula. No pateixis. Anem als donant mica en mica. Pilar, explica'ns una mica com va ser aquesta primera trobada i també si d'alguna manera vas quedar enamorada a primera vista o com va anar. Bona tarda a tothom i moltes gràcies per convidar-nos i per organitzar aquesta conversa que crec que és una de les millors maneres d'homenatjar Modest Cuixart. Com deia Joan, gran conversador. És a dir, si alguna cosa ens ha deixat és el plaer de la conversa. Bé, jo vaig conèixer Modest Cuixart
és que ho he volgut mirar exactament quin dia, perquè era molt fàcil recordar-ho, perquè hi ha un catàleg. El 12 d'agost del 1993. I això va ser a la Galeria Lluïseres, que també fa pensar, no?, quin altre gran persona i personatge que tenia Palafrugell, perquè la Galeria Lluïseres era un lloc de trobada, de descoberta, i jo crec que posava uns estius d'intel·lectualitat i d'un nivell cultural que Palafrugell era meravellós. Com vaig a parar a la Galeria Lluïseres el 12 d'agost del 93? Doncs perquè jo en aquell moment, com bé has dit, estava fent Història de l'Art, tercer d'Història de l'Art, i em volia especialitzar en art català contemporani. Aleshores, al curs 92-93, jo vaig estar treballant a l'obra i la figura de Joan Brossa, un altre gran poeta i artista català. I aleshores, bé, jo baixava a Barcelona, a l'estudi del Brossa, entrevistar-lo, parlar amb ell, etc. I quan vaig saber que exposava a Palafrugell, dic, està al costat de casa, soc de Sant Feliu de Guíxols, dic, vaig cap a la Galeria Lluïseres. Jo tinc una foto d'això. Tens foto, no?, d'aquest dia. És que va ser un dia, per mi, màgic. Hi ha dies que et canvien la vida i a mi aquest dia és un d'aquests grans regals que se'm va obrir tot un univers. Perquè, clar, primer Lluïseres és qui ets, què fas aquí, nena? Perquè, evidentment, no? I el Brossa diu, no, diu, és que sí, està treballant la meva obra i tot plegat. I em diu, però, clar, la Pilar és de Sant Feliu. I diu, Cuixart, vine, Modest, que et presento una noia. I el Brossa em va presentar amb Modest Cuixart. I em diu, escolta, i aquesta noia es vol especialitzar en art català contemporani. Diu, clar, si ha de baixar cada vegada a Barcelona, diu, això, a més, parlem als anys 90, no? Diu, per què no l'ajudes tu i que vingui a Palafrugell? I aquell dia va ser que Cuixart va dir sí, diu, si ja pots venir demà mateix a casa i t'obro la meva biblioteca. I clar, jo vaig agafar la paraula. I l'endemà a la tarda em vaig presentar a casa de Cuixart i des d'aquell endemà van ser molts dies i molts anys i moltes tardes i molts matins i moltes nits. Que bé. A vosaltres explicàveu això, que teníeu també, com que éreu molt més joves que ell, aquesta part com més d'observació, d'escoltar. Suposo que en Joan també, com a petit que eres en aquella època, també tenies com una posició més d'observador. Tu què veies al voltant de casa? Bueno, és que el meu pare era com un mestre que ensenyava sense que te'n donessis compte. O sigui, a l'hora de dinar, ell t'explicava una història, sempre baixava el nivell a l'interlocutor que tenia, en el meu cas el baixava molt posava molt baix i m'explicava les coses de manera que fossin molt accessibles i jo, sense donar-me en compte, tinc un bagatge artístic que a vegades me sorprenc a mi mateix, perquè un dia precisament vaig anar a la Universitat de Barcelona de Belles Arts i vaig estar parlant amb el rector i tenia una conversa de tu a tu i ja sabia coses que ell no sabia, saps? I me sorprenia. I el que és a l'entorn de casa meva sí que era una vida de molta gent, moltes personalitats, perquè us feu una idea del que era viure amb el meu pare, que era una persona fantàstica. A més, crec que no va fer de pare amb els seus primers fills i jo vaig ser la seva redenció. Llavors, amb mi, per el tema d'edat, era més una relació net-avi que no pas pare-fill. Saps? No em feia de pare d'ordenar l'habitació, tens que estudiar més, no. Era més, sempre era com si vols ser dibuixant, sigues el millor, saps? Però perquè us feu una idea, en un sopar qualsevol, em va preguntar què vol dir licàntrop.
no ho sé, no, jo devia tindre 11 anys, no ho sé. Agafa el telèfon. En aquell moment, no? Agafava el telèfon, marca aquest número, de memòria, tot. Ta. Bueno, jo marcava el número, sortia un senyor, sí, diga, diu, oiga, ¿qué quiere decir licántropo? Era así, ¿eh? Y, hombre, pues licántropo viene de la palabra licus, que significa lobo, antropo, del hombre, tal, no sé què. Estava parlant amb l'home que li corregia, que li havia corregit en el seu moment els textos en Suárez, en el president Suárez, que havia sigut mestre de la Universitat Complutense de Madrid i que era amic del meu pare. Un cop m'havia fet la definició, jo li passava al meu pare, no? Hombre, professor Gallac, com està usted? No sé què, no sé quan, i era la conversa. I això era un dia. Imagineu-vos tota una vida amb el meu pare, el bagatge que jo vaig arribar a agafar. Les coses es van equilibrar en el moment en què jo em vaig posar a estudiar música, perquè llavors les converses eren una mica surrealistes, perquè jo li deia, perquè Beethoven, i llavors ell em deia, sí, però els etruscs... Sí, la conversació anava... Et portava cap a... Sí, jo portava cap al tema que dominava i ell en seguida me feia la 13-14 i se m'anava cap a un altre tema. I sempre acabava anant jo a la biblioteca a agafar a veure qui eren els etruscs. Molt bé. Joel, Pilar, qui vulgui de les dues començar, expliqueu-nos una mica com era el vostre dia a dia amb en Cuixart, o les setmanes, o quin tipus de relació vau establir. Home, la relació era d'amistat, molt interessant, moltes festes també, sopars, era un gran, sabia molt de vins, jo també. I tenia una bodega increïble, i quan ens invitava a fer l'aperitiu em deia, Joel, vés a buscar una botella. I feia, ai. Sí, i portava i anava una bona botella. Era el que se'n diu el beau vivant. I a part que, bueno, és el que diu el Joan, podies parlar amb ell de moltíssimes coses. I això és un bagatge important. La relació era d'una gran amistat i de moltes festes també. Pilar. La meva relació ha tingut diferents etapes, no? Perquè, clar, a mi m'agafa un període de la meva vida en què, clar, canvies molt, dels 20 als 30, dels 30 als 40. Al principi, als 20, a mi em semblava fascinant, perquè normalment al setembre, primers dies de setembre, li agradava molt anar de viatge pel sud de França. I recordo que era gairebé quan començava la universitat i jo faltava bastant a classe. I al final, una vegada li vaig dir a la professora, és que escolta, és que m'és igual faltar a classe, perquè és que aprenc molt més una setmana viatjant amb el Cuixart que durant un semestre a la universitat. En primer lloc perquè, clar, era estar participant de la cultura viva, que era el que jo volia, participant no tant del debat, perquè evidentment tots escoltàvem més que dèiem. I a vegades li deia, la gent es deu pensar que sóc tonta perquè no parlo. Va dir, no, tu estàs observant, ja vindrà, ja vindrà. I llavors, clar, per mi era fascinant, crec que era gairebé un cop al mes que anàvem a Madrid, baixàvem a Barcelona un cop per setmana a l'Àncora i Delfín a comprar les últimes novetats editorials que després a l'hora de sopar, Joan, sempre havent sopat, doncs bé, obríem els llibres a l'atzar i fèiem consultes. Vull dir que aquesta primera etapa és molt de coneixement. Jo recordo, ja us explicaré una anècdota, perquè veieu com era Cuixart i com realment se l'havia de conèixer. Una de les primeres vegades, perquè conduïa jo, el portava jo un cotxe, anàvem amb el cotxe de la meva mare, una de les primeres vegades, era un Ford Fiesta típic de l'època, i a la sortida de Palafrugell, en l'estop, es para, em mira i em diu, em sembla que ets la persona perfecta
per pervertir. A veure, jo em quedo, com? Diu, sí, esclar, diu, perquè tu això ho entendràs, és pervertere. Diu, i jo vull vertir dins teu tot el meu coneixement. Uf, aquell stop va trigar una estoneta, perquè em va costar. És que ho tinc aquí, ho veig, és claríssim. Meravellós. I sí, i jo espero i desitjo que m'hagis pervertit moltíssim. Parlant una mica, tocant molt per sobre el 10 al 7, aquest grup artístic d'avantguarda que van crear el 48, recordo una mica els membres fundadors perquè són persones de molt de pes, el poeta Joan Brossa, el filòsof Arnau Puig, els pintors Joan Pons, l'Antoni Tàpies, en Modest Cuixart, en Joan Josep Terrats, i llavors també s'hi va acabar afegint Juan Eduardo Cirlot. Clar, tenim un Cuixart que... Digues. Que Juan Eduardo Cirlot va col·laborar. Molt bé. Si estigués la filla diria que sí que era... Però no. Col·laborador. Era col·laborador. Sí, i amic, Sí. Doncs un home així com Cuixart, culte, intel·lectualment inquiet, acostumat a envoltar-se de tots aquests intel·lectuals, què hi va trobar aquí a Palafrugell? Què hi havia a Palafrugell com arriba aquests anys 70 que l'alimenta, perquè d'alguna manera suposo que era una persona... Sí, m'agradaria que tots tres me responguéssiu el que creieu. Jo crec que aquí el que va trobar és la possibilitat de treballar en la direcció que ell volia sense pressions socials ni aquesta voràgine que hi havia a Barcelona de rivalitat i de foscor, perquè realment va ser un període molt fosc, perquè el que va passar a Barcelona va fer molt mal a l'art català en general, i aquí ell es podia alienar totalment amb el que era la pintura i al mateix temps divertir-se, disfrutar de la vida i no tindre que estar vigilant si li venia un periodista a incordiar en el moment en què li havia passat, d'estar en un bar a Barcelona i entrar un tio a fer-li una entrevista quan el meu pare estava dinant, el que és la fama. Quan ets conegut et trobes aquests personatges i en aquell moment t'has de posar al 100% perquè aquell tio ara te vol fer una entrevista i a tu no et ve de gust. I aquí a Palafrugell això no ho tenia. Aquí a Palafrugell ell sortia a passejar, la gent no l'agobiava, feia una exposició, venia un quadre i podia viure tranquil·lament. No, nosaltres, això va ser una mica més tard, ens trobàvem cada dijous a la llibreria Mediterrània, perquè en aquest moment s'havia instal·lat la crític d'art Maria Luisa Borràs. I aleshores, clar, també era un element molt interessant i, clar, s'ajuntava aleshores altra gent i cada dijous ens trobàvem allà. I ell estava encantat de la vida i tots, perquè era molt interessant. Recorda'ns una mica quins noms, quina gent venia i una mica en què consistia aquestes trobades. Bueno, es trobaven els intercanvis d'artistes. No sé si venia ja el sàbat que està per aquí o era massa petit. Tu venies allà? Massa petit, sí. Encara ho és, Encara ho és. No sé, no me'n recordo ben bé, hi havia el Talo Pisano i no me'n recordo exactament, el Floreal, evidentment. I, bueno... Quanta gent es podia reunir? Uns 10, 12, i aleshores allà hi havia com una cafeteria, a vegades quedàvem a sopar i... No, el que passa també, la Maria Luisa Borràs portava molta gent coneguda, artistes coneguts, i com que vivia aquí, s'havia comprat una casa aquí, automàticament tota aquesta gent venia no cada dijous, però regularment allà també. Tot això enriqueixia molt la tertúlia, per dir-ho. Que bonic, no? Tenir aquest ambient. Tinc de dir que tinc la sort d'haver-ho conegut. Això sempre ho dic, perquè és fantàstic.
Pilar, tu què diries que hi va trobar aquí? Bueno, és clar, és que en parlàvem no? Del que era viure en un poble o una ciutat petita, perquè ell hi va trobar a Palafrugell allò que a vegades els que som del territori, els que som de la Costa Brava, com que hem crescut amb aquest ambient, ens sembla normal. I és la llibertat, sobretot als anys 70. Als 80. Jo a vegades explico, no puc entendre la turismofòbia quan a nosaltres aquest intercanvi amb la gent que venia de fora ens ha fet eixamplar horitzons. Jo crec que aquesta era una de les coses que el Cuixart trobava, a part de la bona gent de Palafrugell, perquè ell s'hi va sentir sempre molt ben acollit. Aquí hi havia aquest espai de llibertat, el que deia en Joan, també de tranquil·litat. Jo a vegades pensant-ho dic que realment Cuixart era un avançat, la seva època. Ara la gent marxa de la gran ciutat per venir aquí al nostre territori perquè està connectat amb i ell no li calia perquè estava connectat amb l'univers. I jo recordo que sempre em deia vola ves lluny però no te n'oblidis mai de fer el que fem la gent del poble. És a dir, aquí Cuixart hi va trobar veritat. Joan, explica'ns l'anècdota d'en Pla. Si me permets, l'explicaré, però també explicaré l'anècdota d'en Felipe González. L'anècdota del Pla la vaig llegir en un escrit que em van passar per WhatsApp, així que no me va passar la portada i no sé on està escrita, però està escrita. Quan el meu pare va coincidir amb en Josep Pla, en Josep Pla va voler posar a prova el nouvingut i li va dir, ja ho sap vostè que Palafrugell és l'indret amb més fills de puta per metre quadrat? I el meu pare li va contestar, no s'ho inclourà pas vostè. I en Pla va haver de dir-li, diu vostè, té un collonar molt fi. Si em permets, I tant, i tant. Hi ha un llibre que es diu, no sé si és biografia no autorizada o memòria no autorizada de Vilallonga, que el tinc a la biblioteca, l'estic buscant com un desesperat, però no el trobo, que relata una anècdota de quan es veu que el Felipe González i el Vilallonga, mirant un quadre del meu pare, el Felipe li va preguntar, diu, ¿lo conoces? Diu, sí, diu, es muy amigo mío, además es una persona muy divertida, tal. I el Felipe li va dir, pues tráelo. Es veu que el Vilallonga organitzava sopars amb personalitats, gent de la cultura, dintre de la bodeguilla a la Moncloa. El meu pare va viatjar a Madrid per anar a veure uns amics, aprofitant que tenia el sopar, i va veure una mica més del conte. El meu pare, quan bevia, no es tornava una persona agressiva, però sí que se li deixava anar una mica més la llengua. Aleshores van arribar els últims de tots en el sopar i quan el van veure baixar del cotxe, el Felipe li va preguntar al Vilallonga, diu, ¿quieres decir que lo tenemos que dejar entrar? Y dice, sí, no te preocupes, que es una persona, es un señor, es tal. Sí, vaig estar cap a dintre. Durant el sopar van passar diverses anècdotes. Entre elles, es parlava a Madrid d'enterrar els morts de peu per estalviar espais. Aleshores, el meu pare va intercedir en aquesta conversa i va dir que ell enterrava de peu els pinzells. Es veu que és a la manera índia com enterraven en els grans guerrers. I després va afegir, dice, por eso no creo, digo, que esto del cementerio vaya a funcionar, dice, porque hay muy poca gente que merezca ser enterrada de pie. Durant tot el sopar, la meva mare se'n anava al lavabo a santiguar-se. Ens fotran a la presó, ens fotran a la presó. Total, que al final del sopar, el meu pare ja estava molt mogut,
el Felipe li anava, amb tota la puteria, li anava emplenant la copa amb conyac i el meu pare sols anava fotent d'un trago. El meu pare estava sentat entre, a més tinc la foto del moment, estava sentat entre la meva mare i la dona d'en Felipe, i el meu pare es dirigeix a en Felipe i li pregunta, diu, Felipe, ¿vosotros a los catalanes nos queréis? Y al Felipe le contesta, claro que sí, si sois gente de familia, honrada y trabajadora. El meu pare queda pensatiu y le digo, ya, pero es precisamente por eso que no nos queréis. Y además nos tenéis envidia. Hòstia, allà es va callar, hi havia el Nacho Gabilondo, vull dir, es va callar tot quisqui, l'altre ja estava una mica mosca i el Felipe li pregunta, diu, ¿envidia? ¿Envidia por qué? Dice, porque nosotros sabemos la diferencia entre ganar el dinero y robarlo. Espera que no s'acaba. En aquell moment el Felipe va entrar en còlera, però per sort el meu pare es va quedar dormit sobre la dona d'en Felipe i la meva mare es va aixecar i li va dir, dice, esto solo lo hace cuando se siente muy a gusto. Déu-n'hi-do. En teniu moltes per explicar. Parlàvem, Pilar, de tots aquests viatges que el vas acompanyar. Explica'ns com podia ser un viatge d'aquests, què vivies tu, Per mi era una gran aventura i depèn del viatge, perquè clar, els viatges a Madrid tenien un caire, els viatges a Sevilla, quan anàvem a veure l'hermano menor i a tota la comunitat de Belles Arts, era... Però el que per mi era més fascinant, per exemple, a Sevilla, en aquell moment, per exemple, el Museu de Belles Arts estava en obres, estava tancat, i ens el van obrir només per nosaltres. Per mi era fascinant. No imagineu-vos veure tots aquells Zurbarán allà que estaven dormint només per nosaltres. I a més, com Cuixart m'anava explicant, perquè això la Joel evidentment ens ho relatarà molt millor, la part tècnica, però clar, Cuixart, alguna cosa que sempre posava en valor i respectava era la tècnica, dintre dels grans mestres de la història de l'art. Aquests eren d'un caire, els que fèiem a França també per anar a veure les seves amigues a Perpinyà o Montpellier, o menjar ostres a Béziers. Jo recordo la primera vegada de la meva vida que vaig menjar ostres va ser amb Cuixart, jo no havia menjat mai ostres. I com a viatge, jo recordo divertit i anecdòtic, va ser un viatge que vam fer a Amsterdam. Jo crec que en aquell viatge m'acompanyava en Jordi Valls i el Cuixart. Anàvem els tres amb una furgoneta. Jo crec que es van aprofitar de mi per retornar a l'adolescència. Perquè jo pensava, com pot ser que aquests dos senyors decideixin que agafem una furgoneta a Palafrugell, carreguem els quadres, conduïa jo la furgoneta i atravessa tot França, de Benelux, fins a arribar a Amsterdam. Amb tot això us haig de dir que aquella furgoneta no li funcionava a l'indicador del combustible i ens vam quedar amb pana de pobre a mitja autopista. No sé, és igual, mil i una aventures, però fantàstic, perquè et ve buscar una grua, et van remolcant i ens porten a un hotel de 5 estrelles amb la furgoneta. Clar, és que això és el que tenia viatjar amb el Jordi, per exemple. I bé, doncs això, poder fer aquesta mena de viatges en el que tens la part més humana del personatge, la part més humana de Cuixart, que és la que et permet empaltar-te de com ell pensa, de com ell sent i de com ell veu i viu el món. I aquest crec que és el llegat més gran que ens deixen tots aquests viatges, el viatge per la vida. Mira, ara que parlaves del tema dels quadres, ara, Joel, tu vas restaurar algunes de les seves obres, i tot algunes en el mateix taller, perquè em comentaves que eren massa grans. Tenía quadres enormes y le vaig dir, esto solo cabe al meu taller, ho tinc de venir a fer aquí. Però era fantàstic perquè em preparava el cafè, el petit esmorzar, i després ens ficava a treballar. També són records molt... Els esmorzars, parlant, i sempre hi havia alguna cosa que explicar.
Segueix restaurant quadros, eh? Sí, Sí, no? encara soc jubilada, però no puc parar. M'agrada. Ben fet que fas. La ceramista, la Mai Jorba, havia treballat també amb Cuixart i ella destacava lo curós que era, lo metòdic, lo Molt. perfeccionista, i que són coses que, de la qualitat extrema, no? I que són coses que li han quedat amb ella i que també ella ara amb la seva feina és molt exigent. Tu que el vas veure treballar... Jo el que vull dir, restaurava els seus quadros perquè hi ha hagut un accident, com hem tingut fa poc. Un estrip o un tros, perquè ell preparava molt bé les seves teles. Molt minuciós, la pintura, la matèria que posava estava ben preparada, ben enganxada. Vull dir que jo restaurava perquè hi havia accidents. Vull realment dir que ell preparava molt bé les teles. No era que la seva pintura caia així, no, ell era molt, molt meticulós. I, bueno, aquesta experiència, perquè es veu que havia hagut una exposició a Madrid i havien portat els quadres vernissats. Ell que té tot és mate, bueno, eren tots brillants, estava desesperat. I són aquells quadres que tenia que fer a casa seva, perquè eren enormes. I per mi va ser uns quants mesos per treure aquest vernís i estava molt simpàtic perquè ell pintava d'un costat, jo estava en un altre espai netejant. Perquè, si algú no ho ha entès, algú va vernissar els quadros per su cuenta y riesgo, no? O sigui, eren quadros... Així, com un posa cola de conill sobre el qual pot enganxar, m'entens? És que la restauració és l'ofici. Hi ha molts pintors que restauren. És a dir, que, per exemple, tens un color blau com aquest, amb un petit centímetre ha de fer exactament aquest blau. Aleshores, els pintors el que fan, com que són pintors, no són restauradors, o potser alguns ho poden fer, és buscar exactament el color i posar-lo només on faltava, on havia caigut la pintura. No. I això és el gran drama dels restauradors, els quadres que han sigut restaurats. Després has de fer doble feina. I el Modest apreciava molt aquesta feina. Evidentment, jo havia treballat, siguent belga, amb pintors flamencs a Bèlgica i tot això. Començàvem a parlar de Velázquez, de totes aquestes pintures del Bosco, en fi, que el Magritte l'havia copiat, en fi. En part, fins el Dalí s'ha inspirat molt del Jean Bosco. Així que les sessions de restauracions han tingut un record magnífic, molt simpàtic. A mi, perdoneu-me, perquè m'agradaria afegir que, Joel, estaràs d'acord amb mi que gaires pintors com Cuixart i els restauradors no tindríeu massa feina, perquè, com diu la Joel, és a dir, la seva tasca és quan hi ha un accident a la tela, en el transport, perquè si alguna cosa es pot posar de relleu, sobretot a l'obra de Modest Cuixart, és que el període matèric és dels és que no hi ha un altre pintor a l'estat, dic l'estat espanyol perquè l'estat francès no conec tan profundament, però l'estat espanyol, això ho asseguro, no hi ha cap altre pintor de l'època informalista matèrica amb una tècnica com la de Cuixart, perquè els quadres dels anys 50 i principis dels 60 han passat vicissituds de viatges, de retencions amb aduanes, d'estar en espais que s'han inundat, i són unes peces que estan impecables. I no només estan impecables tècnicament, sinó que per la quantitat de matèria que tenen, i això els muntadors ho agraeixen moltíssim, són peces que no pesen. I per tant, clar, és que davant d'un quadre hi ha molts elements. O sigui, hi ha quadres matèrics que has d'estar escombrant cada dia o que no els pots moure perquè és que pesen una barbaritat. I s'ha de dir que Cuixart jo crec que és l'artista tècnicament, no només ja tècnicament més bo de tot el seu període. Sí. Jo tinc una anècdota justament d'ell, com que treballava amb ell, sabia exactament tota la seva tècnica, amb què treballava, quina pintura, tot. I diu, així en plan rient, diu, bueno, el dia que moro, si un dia continua a haver-hi Cuixarts, és la Joel que els fabrica, perquè coneix tots els meus secrets. No ho he fet, no.
Joan, creus que aquest perfeccionisme el portava a casa o només era professionalment? Bona pregunta. Home, que era perfeccionista sí que és cert, però que el portés a casa no. Jo recordo que dintre del taller, quan ella estava treballant, sí que la metodologia, la manera de fer les coses, inclús a l'hora d'escriure una carta que tenia una cal·ligrafia impressionant i quan la tancava recordo que passava la mà diverses vegades perquè quedés ben segellada, saps? Això sí, però un cop a casa era una persona normal amb les seves virtuts i els seus defectes. Sí que m'agradaria afegir que el tema de l'ego de l'artista, o sigui, el meu pare tenia punxes d'ego de cares al públic. Sempre que estava en públic tenia petites pujades d'ego, però a casa tenia una humilitat bestial. O sigui, ell considerava que no sabia pintar. Considerava que estava començant a saber pintar. De fet, en l'hospital em va dir, ara començava a saber pintar. Sí, no recordo això. El dia abans de morir-se. Sí. O sigui, era una persona molt humil de cares a la seva... Sí que de cares a la galeria... És que ell un dia em va dir, perquè jo li vaig dir que és que soc molt dolent, em va dir, mai diguis que ets dolent, ja ho dirà el resto del món. Tu defensa el que fas. I per això, davant del públic, ell es pujava, no? Si se sentia atacat o si se sentia retat. Llavors tenia aquests petits punts de dir, escolta, mira, jo soc a Cuixart, tu, i te'n deia una que te deixava de volta i mitja, que per una altra banda això també li va fer guanyar molts enemics. Però de cares a casa era molt humil i sabia, no? I per acabar també vaig tindre la sort de poder fer una visita al Museu del Prado amb el meu pare, que va durar 5 hores. Jo deuria tindre, sembla que tenia 12 anys o 13 anys. Ens van parar a cada quadre. Però va ser tan guapo, o sigui, va ser una història tan ben parida que en aquell moment l'anava disfrutant molt, perquè és que de cada quadre m'explicava una cosa i la tècnica i això, i mira, fixa't bé, i mira aquell allà, i veus els vels, de cada quadre del Museu del Prado. És que explicava molt bé, tenia molt precisió i d'una manera divertida per un nen, segurament. Sí, jo vaig sortir d'allà flipat, saps? O sigui, al·lucinat. I ell, que va insistir amb les transparències, perquè sí que és veritat que en els quadres de Velázquez i de moltes de la mateixa generació apareixen els vestits, tu veus el vestit, però també veus la figura que hi ha dintre, no? És un vel, veus el vel, però és molt difícil de pintar aquell vel perquè aquell vel ha de ser transparent, però tu l'has de veure en el dibuix. I quan vam arribar a casa va pintar una figura on tenia un vel del que havíem estat parlant en el Museu del Prado. I em va fer, quan vaig passar per allà, em va dir, mira, veus, Joan, veus? Es veu el vel, però també es veu la figura. Com devia ser això, Joan? No? Com vas construint aquesta idea de qui és el teu pare, quina figura representa, com va aquest procés? Perquè jo crec que potser encara hi ets, no? Però vull dir que quan comences a donar-te en compte, com va aquest procés? Per la gent de fora. Perquè hi havia comentaris
d'alumnes del col·legi que em deia mira, el teu pare fa això, pinta, fa un garigot i ja fa un quadre, saps? I ara aquest que li pica, no? Perquè m'explica això. O de més gran, no? Tanta gent que jo vaig conèixer el teu pare perquè el teu pare un dia, no sé què, jo vaig conèixer el teu pare, o sigui, coneixia tanta gent i tanta gent que encara no conec que el coneixia a través d'això i llavors el fet d'entrar a la Fundació de Barcelona, que hi vaig entrar perquè jo un dia vaig visitar la Fundació de Barcelona i allò estava mort, no s'hi feia res. Hi havia Fundació Cuixart, Fundació Cuixart de Barcelona. Sí, no hi havia una noia que treballaven allà però no entrava ni una sola persona i aleshores li vaig dir, bueno, millor que aquesta segur que t'ho faig jo, perquè és que no fa res. Aleshores vaig fer un seguit d'exposicions a Barcelona però tot ho tenia en contra, o sigui, demanava la clau per poder accedir amb els camions per descarregar les obres, em deien que no, vaig intentar que hi hagués una subvenció de l'Ajuntament de Barcelona i em van dir regala'ns els quadres i li vaig dir doncs no em dóna la gana, o volia fer que les visites guiades que passaven per davant per visitar el Museu Picasso i tal també formessin part de visitar... Sí. O sigui que el millor que va passar va ser que tanquéssim allà i obríssim aquí. I ho vaig veure claríssim el dia que, quan el meu pare es va morir i tenia el taller, fantàstic taller, amb la fundació, amb tots els nos i dificultats i els fills dels amos de l'edifici ho volien convertir en una botiga de Levis i jo tenia que estar lluitant amb això i vaig dir, mira, saps què? La botiga de Levis per vosaltres que jo me'n vaig a Palafrugell. Sí. És curiós perquè just tot fer un parèntesis, jo volia muntar una mini galeria a Barcelona al mateix barri on hi havia la fundació, però jo no sabia que muntava la fundació. I ens trobem en un bar d'aquells de tota la vida que es diu el Champagnet, tipus andalús així, i me'l trobo allà i diu, què fas aquí? Dic, home, vull muntar una petita galeria. Diu, munto la meva fundació. Va ser divertit de trobar-se així casualment i va començar a parlar, dic, no, s'ha acabat, t'hi d'anar a pencar, o sigui, no, ens quedarem tot el dia aquí, perquè un cop estaves amb ell no et cansaves mai d'escoltar-lo, la veritat. Gran amant de la música, de Wagner, no? Organitzava també concerts en la Fundació i crec que, Joan, tu vas heretar aquest oïda per la música, aquest amor per la música, tu composes. Com va començar això? I tinc entès que el teu pare també te va empènyer, no? Bueno, el meu pare em va regalar un piano quan jo tenia 1 any. Uau! Sí. Aleshores jo m'agradava tocar d'oïda, cançons amb el piano, però a ningú se li va plantejar que podia estudiar música. Aleshores, de la meva afició me van posar un professor i tenia bastanta facilitat d'oïda i tal. Aleshores, amb 17 anys vaig fer el COU i em vaig posar a estudiar la carrera musical. Em vaig tirar de cap a estudiar, però clar, era molt gran. Aleshores recordo de passar-me 8 hores cada dia tocant el piano, 8 hores, i quan portava 5 anys em vaig presentar a unes classes que feien a Torroella de Montgrí, un pianista que es diu Joaquín Achúcarro, que per cert vaig sopar amb ell perquè coneixien el meu pare, que em va dir la frase, diu, mira, piensa que con las notas que he fallado podría tocar otro concierto. O sigui, i si l'havies anat a sentir, havia tocat un concert perfecte, no? Però així eren els músics, no? També molt sofridors. I vaig anar a la masterclass, aleshores ell et feia una prova d'accés i si la passaves et converties en alumne durant una setmana, si no la passaves et quedaves com oient. Aleshores vaig fer la prova d'accés, vam fer tots,
i em vaig quedar el primer dels tontos, o sigui, dels 10 que entraven em vaig quedar el número 11, però la diferència que hi havia de nivell entre jo i el número 10 era bestial, o sigui, i a més, la diferència d'edat, perquè jo hauria de tindre 25 anys i aquell nano tenia 16 o 17. Era una noia que era coreana que tocava 30.000 vegades millor que jo. Aleshores vaig decidir que potser ser concertista seria una vida molt dura i que mai arribaria a un nivell acceptable. Aleshores em vaig passar a la composició, que a més ho agraeixo molt, perquè és molt més creativa. Sempre quan toques una partitura pots tocar-la de la teva manera, però sempre és una partitura del 4. D'aquesta manera tu toques les teves peces. És una vessant més creativa i si la toques un dia en directe i falles, pots dir que has modificat la peça en aquell moment. Amor a la música, però també amor a la poesia. Amb tu crec, Pilar, que vau preparar un llibre d'artista, que va ser potser l'últim... Explica'ns una mica això. Però abans de parlar de la poesia, jo tinc una anècdota amb en Joan i la música, perquè la música cuixart és un món, i també m'ha de descobrir. Quan en Joan tenia 12 anys, 13, aquest esperit de compositor ja el portava dins, perquè jo me'n recordo que havent sopat sempre venia amb les mescles que havia fet i gravat. Te'n recordes? Que baixava, o sigui, anava a l'habitació, jo no sé com, perquè llavors eren casets, i havia fet un remix i ens el feia escoltar, però és que era fascinant veure com ell tenia aquesta passió per la música i crear alguna cosa nova amb tots aquells sons que l'envoltaven, no? O sigui, no sé, i que finalment... Però més que escoltar, vau patir. Sí. Escoltàvem, patíem. No, però vull dir que ja té molt sentit el que ell ens ha dit d'haver acabat. I el meu pare anava dient, sí, està molt bé, està molt bé, però més modern. Has d'anar més modern. Doncs volia aquesta anècdota perquè m'agrada recordar aquells moments, veure el Joan que baixava. Modest deia que tenies cor de poeta, no? Sí. En Joan ens ha explicat que recorda el regal del piano en un any. Jo recordo el primer regal que em va fer en Modest Cuixart, que va ser una ploma estilogràfica. I em va dir, perquè ell veia que jo sempre escrivia en ploma, em va regalar una de molt maca. Diu, aquesta ploma és per tu, perquè tens cor de poeta. Diu, i has d'escriure, perquè si no els déus et castigaran. I clar, és que deia unes coses que qualsevol no es posava allà a treballar i a escriure i tot plegat. I és cert, no? Sí, jo crec que ell em va estimular molt, no? Aquesta visió. I llavors, doncs, jo la poesia sempre havia escrit poesia, però em feia molta vergonya ensenyar-la, de fet només li ensenyava a ell. I els últims anys, recordo el 2005, que ell estava trist i em deia, vull fer alguna cosa, necessitava alguna cosa que li tornés aquella vida, aquell brillo. Aquella il·lusió. És aquella il·lusió. I em diu, fem alguna cosa junts. Diu, però no, que no torni a ser un altre llibre, perquè clar, ja havíem fet llibres, havíem fet monografies, havíem fet exposicions, havíem fet assajos, o sigui, diu, no, diu, Pilar, diu, jo vull fer una cosa amb tu, diu, però, diu, ara ja has crescut. Sí? Diu, una cosa de tu, que parlem de tu a tu. Diu, i quan podem parlar de tu a tu és quan tu ets poeta i jo soc pintor. Uau, quina meravella, no? I em diu, jo més no he fet mai cap llibre d'artista i em faria molta il·lusió fer un llibre d'artista. I aquí és on va començar, vam començar tots dos a veure com aquesta idea, de fer un llibre d'artista podia ser realitat i d'aquí neix aquesta darrera obra del Cuixart. Sí, que es titula Geometria de l'onada. Que puc afegir que
Que no la va veure realitzada. Sí, la va veure acabada, perquè ell va donar l'hoquei a totes les serigrafies. Però Muntada no. Aquí està. Jo recordo que anàvem a l'hospital i ell estava sempre amb la piloteta, perquè tal. Llavors, ell va fer els 15 dibuixos, que eren les 15 respostes, no?, a cada un dels poemes. Vam trigar més d'un any. Tot el 2006 vam estar buscant aconseguir el paper negre fet a mà que ell volia per dibuixar. O sigui, és que va trigar moltíssim a fer realitat aquest projecte. I llavors vam trobar un serígraf excel·lent. I el Cuixart va poder donar l'hoquei a totes les proves. El que no va veure va ser la caixa, una caixa de suro molt bonica, que és la que conté totes aquestes onades, que són aquests globs de poesia i de pintura. Molt bé, per acabar, a tots tres, una mica què us ha deixat, quin llegat us ha deixat Cuixart? Quines lliçons heu après? Crec que n'ha deixat uns quants. Jo personalment, venint de Bèlgica, havia conegut un ambient d'intel·lectuals també allà, arribar aquí a un poble que m'encantava Palafrugell, però una mica fluixet, he trobat un Cuixart, a part que parlava francès. Això m'ha ajudat molt, perquè clar, jo vaig aprendre ràpidament el català, però tenia que arrencar encara, no? I així m'ha après una part de la cultura catalana, una part de l'art català, moltíssimes coses d'aquí. I molt més que no. Pilar. Jo podria resumir amb una ensenyança. Em va dir que no defugís mai de la llavor que em proposés l'insòlid. Per tant, em va ensenyar a no tenir por. Déu-n'hi-do. Joan, tanques tu. És que jo no puc resumir, a mi són moltes. A més de lliçons, són emocions. I si tinc que ser sincer, també moltes preguntes. Perquè, malauradament, el meu pare era molt més gran que jo i quan he tingut ara tinc moltes preguntes que m'agradaria fer-li i que no li puc fer. Però tampoc em puc queixar perquè va ser un pare extraordinari, molt atent de tots els que l'envoltaven, bona persona, creador, no destructor, motivador, tot coses molt positives. L'única cosa això, que m'hagués agradat tenir-lo més temps. A tots. Sí, tots el trobem a faltar. Molt bé, doncs si us sembla donarem pas al públic, si voleu intervenir, explicant alguna anècdota, fent alguna pregunta als nostres tertulians. Us fem arribar al micro, tenim aquí la Sílvia ben emocionada. Hi ha algú que us acosto al micro, si algú vol dir alguna cosa. Disculpeu-me als ponents que he arribat tard, però recordo molt que el deies sempre que en Modest té una memòria enciclopèdica i que també te feia utilitzar l'enciclopèdia molt. Recordo això, sí? N'hem parlat d'això. N'has parlat, no? Sí, però sí que és veritat que tenia una memòria enciclopèdica perquè tenia un registre de números de telèfon. Avui dia no ho necessitem perquè tenim el mòbil, però aleshores necessitaves el llistí telefònic. El meu pare no el va fer servir mai de la vida. Potser podia trucar a 50 o 60 persones de memòria, números. Sí, sí. Algú més? Sí. Hola, bona tarda. Una pregunta una mica rara, estranya. Jo veig
l'edat que tenim tots som d'una quinta més o menys, i jo pregunto l'obra de Modest Cuixart en aquest món de pantalles, de xarxes que vivim, quin lloc ocupa on queda aquesta obra, no? I en general potser l'art contemporani, el que abans tant ens fascinava, com encaixa tot això? Mira, te contestaré perquè em va vindre a casa un CEO, una persona que es dedica a les xarxes socials, i quan va entrar al taller i va veure un quadre de veritat, es va quedar flipat, va dir, ostres, saps? Clar, aquella persona només veia les obres d'art a través de les pantalles, i al trobar-se'n allà, jo vaig ser el primer sorprès, perquè clar, jo els veig cada dia, però aquell nano es quedava mirant, ostres, i també té textura, saps? La possibilitat d'estar davant d'una peça d'art no te la dona una pantalla, te dona una idea de com és aquella obra d'art. I a tots vosaltres també us ha passat, si heu visitat el Louvre, que te trobes sorprenent que la Gioconda és petita. Si la veus a través d'una pantalla sembla que sigui una obra magna, però quan arribes allà és un quadret petit. Perquè la pantalla te dona una visió... Perdona, No vull acabar. Tira. No, és que jo el que sempre defenso que la gran modernitat de Cuixart és que és un gran clàssic. I els clàssics són eterns. També et dic una cosa, si hi ha un altre apagón, si hi ha un apagón d'aquests xungos que dura diversos dies, s'acaben les pantalles. Tot és efímer en aquest món. Juntament amb la compta bancària. Si se'n va la llum, aquí tots pobres, i podeu vindre a la fundació que els quadres encara seguiran allà. Bueno, jo vull dir alguna cosa també, perquè en aquest moment jo estaria al paro, no puc restaurar la pantalla. Sí. Una pregunta a la contra. L'heu deixat molt bé, però algun defecte devia tenir? Molts defectes, però només que tu i jo. Vull dir, era una persona, no era un déu, era una persona. No. Sí, potser el seu pitjor defecte és que brillava molt. I ho dic en el sentit que és un defecte, perquè la gent no pot suportar que brillis tant. Un home amb molt de magnetisme, no? Sí. Home, veus la foto, aquesta mirada és... Perdona, he començat la ponència dient que es va casar 2 vegades. Vull dir, això ja denota que no era una persona perfecta, va tindre els seus ets i uts. La beguda també era un tret negatiu. O sigui, una copa no, 2 no, però jo he estat a les 3 del matí amb el meu pare molt begut i jo, papa, marxem i ell no, i allà m'ha engegat i ves tant tu i jo em quedo i després l'he tingut que recollir del terra i coses així, no? Vull dir que era una persona humana, però si fas una balança entre virtuts i defectes, doncs guanyen les virtuts. De fet, tant la Pilar com la Joel són un exemple de que van aprendre molt al seu costat, no? O sigui, eren joves i ell d'alguna manera era prou generós com per compartir tot el seu saber i a més també t'ensenyava a viure, no? Vull dir, sigues bo amb lo teu, sigues valent, tira endavant, si creus, no? Vull dir que són ensenyaments que jo crec que són molt vàlids avui en dia també i que això és una cosa que jo crec que tots els palafrugellencs sabem d'ell, no? Hem après.
Jo vull dir una cosa que m'acaba de recordar. Era molt generós perquè ell era molt amic amb el Patrice Chéreau, que tu devies conèixer, que havia fet la pel·lícula La Reine Margot amb la Isabelle Adjani. Bueno, un tio molt conegut. Jo me n'anava a París i em diu, tu coneixes el Patrice Chéreau? Dic, home, de nom, sí. Pues el vols conèixer? Dic, oh, clar. Em diu, doncs jo trucaré i que et rebin allà. Vaig arribar a París i, bueno, em van rebre aquesta gent, hi havia els seus pares també, bueno. Quin interès tenia ell? Era pura amistat, això. I dic, mira, et farà il·lusió conèixer-li. Bueno. I una altra història també, tenia una exposició a Madrid i nosaltres li vam fer la sorpresa d'anar-hi i ell no sabia que vindríem, anàvem per altres coses. I vam entrar a la galeria i estava parlant amb el Paco Umbral. Aleshores el Flo i jo vam dissimuladament, saludarem després. Què va? Va deixar plantat el Paco Umbral, ens va saltar a sobre, què feu aquí? És dir, són coses que Molt familiar, també, no? que vol dir com era aquest senyor, no? Puc explicar una altra anècdota? Sí, vinga, va, acabem amb aquesta anècdota. Endavant. Hi ha una fotografia del meu pare al costat de Julio Iglesias. Això va ser quan el meu pare va exposar a Nova York a la galeria Lladró Gallery. Després hauria d'haver un sopar de gala on tothom anava amb smoking, tal, no sé què. I hi havia moltes personalitats, hi havia l'Òscar de la Renta, el modista i tal, i van ajuntar les personalitats per fer-los una fotografia. Va aparèixer el Julio Iglesias, estem parlant de fa uns quants anys, era un fenomen de masses amb tots els paparazzis, el seu Moreno allà eterno i tal, i tothom allà, i es van fer la fotografia. I el meu pare li va dir, diu Julio, diu, ahora que nos conocemos, diu, yo estoy hablando allí con un grupo de señoras, dice, porque tú no vienes, me saludas y me haces quedar bien. I el Julio es va apuntar a la història, no? I aleshores el meu pare estava parlant allà i el Julio anava de flor en flor, deixant-se fer fotografies i que no venia i no venia, però el meu pare seguia parlant amb la conversa i al final de tot el Julio va aparèixer i li va dir, hombre, Modesto, ¿cuánto tiempo? Y el meu pare es va girar i li va dir, Julio, no me molestes ahora que estoy con estas señoras. Això li dic jo fer un Julio Iglesias, Sí, vull afegir, jo primer de tot dir-te, amor, que jo no conec personalment el teu pare, però el conec per tota l'estima que tu li tens i és una història d'amor que m'ha transmès i, si l'hagués conegut m'imagino que estaria com vosaltres. Però dir-vos que fa pocs mesos a les festes de primavera van venir totes les pubilles a casa, que es feien les pubilles a casa, i totes i cada una d'aquestes dones recordaven en Modest amb una elegància i amb una delicadesa envers a la dona que val la pena dir-ho en els temps que corren. Sí que era una persona molt charmant, però era molt educat, molt respectuós amb la dona i que això val la pena reivindicar-ho. És la meva dona, per si no ha quedat clar, i és el motor de la fundació. O sigui, sense ella no estaríem on estem. Realment li ha posat una passió i una dedicació incansable i li he d'agrair. I per resumir el que acaba de dir, és veritat, ell li agradava molt la conquesta, no? La seducció, però li agradava més el fet de seduir que la recompensa. Saps? O sigui, era més com obrir el tresor que no quedar-se a l'or. No sé si m'acabeu d'entendre. Sí, el seu paper al respecte, perquè a més ell va créixer envoltat de dones, no? Si perd el pare molt jove, creix amb la mare, amb les germanes, les cosines, les tietes, és a dir, és el seu món femení per la passió. Ell admirava, sempre em deia, que més enveja em fa de les dones és que pugueu ser mares.
O sigui, no? Aquest misteri de crear una vida, no? Dins vostre, o sigui, això el fascinava. Podríem parlar hores del cuixart, la medicina, l'anatomia. Clar, és que hi ha molts cuixarts. Molt bé, doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies, Joel, moltes gràcies, Joan, i moltes gràcies, Pilar, per venir, per compartir totes aquestes històries, tots aquests records. Jo crec que hem conegut un cuixart més proper, més íntim, i també hem conegut potser més l'artista, no? I és un dels actes que es fan pel centenari. Igual que totes aquestes lones que veieu aquí, que no sé si hi vau estar el dia de la inauguració, s'han fet també en homenatge a cuixarts. Són 16 artistes de Palafrugell que van participar en aquesta proposta que se'ls va fer des d'Arteca i que havien de crear una obra amb una lona que se'ls donava inspirant-se en cuixart. Totes elles fan molt de goig aquí al darrere, totes elles tenen una història que, si la voleu llegir, doncs també hi ha allà una tarima amb totes les explicacions. Crec que és un acte molt bonic per part d'ells, que l'han fet amb molt de respecte i amb molta estima, i que són projectes que ajuden a conèixer l'artista i la seva obra, que d'això es tracta. Doncs moltes gràcies a tothom per venir i quedem al proper acte aquí al pati, que serà ben aviat. Gràcies.